que estem fent és, bueno, una miqueta, explicar una miqueta els diferents equips i les diferents maniobres que hi ha per pujar en matèria de seguretat a les Torres de Guaita, no? Al final aquí el que hem muntat ha sigut una bastida d'uns 6 metres d'alçada per poder practicar els diferents sistemes que es poden utilitzar per pujar de manera segura a través de l'escala per fer la vigilància a les Torres de Guaita, bé? Llavors aquí al final bàsicament estem utilitzant tres sistemes. Un és un retràctil, que és un equip que queda dalt en cas de caiguda bloqueja, com si fos el cinturó del cotxe. L'altre és una línia de vida de la corda, que simula una línia de vida vertical de cable que tenen instal·lades a les diferents torres. I l'últim sistema és amb un sistema d'autoassegurament, que són mitjançant dos ganxos, van pujant, tècniques d'autoassegurament mitjançant, van progressant en vertical per la pròpia escala. I bàsicament aquí el que interessa molt és que la gent practiqui, s'habitui a treballar amb els equips, mirar una miqueta el tema de revisió, manteniment i demés, i que al final que facin la feina de pujar i baixar les torres de manera el més segura possible, no? Accidents zero, si possible.